dic Rafa. I jo em dic Núria. Doncs ara fa 7 anys que tenim aquest pis. Vivim sols amb el nostre fill, que té 7 anys. I un altre en camí. Ens ha arribat el moment de voler vendre perquè Tarragona ens encanta, sempre ens ha agradat, som part de la ciutat. El que passa que arriba un punt que la maduresa, o digue-li el que sigui, que vols anar més a la naturalesa. Sempre ens ha agradat la muntanya i creiem que ara tenim l'energia i les ganes suficients per afrontar aquest pas. I un cop ens vam decidir, vam estar buscant i vam trobar l'opció de Montpenedès, que s'adaptava molt a les nostres necessitats i ens va donar confiança des de les primeres entrevistes que vam fer amb ells. I res, es van guanyar la nostra confiança, realment. El projecte és molt maco, el que ens van ensenyar i ens vam llançar. La nostra estada preferida, sens dubte, és aquest espai que tenim aquí, la terrassa. La casa és bonica, és àmplia, però tenir dins d'una ciutat, tenir aquest espai on puguis sortir, veure cel, veure muntanya, veure mar per l'altre costat i t'oblides una mica d'on estàs. És un punt de trobada tant familiar com social. Jo crec, el millor record, jo crec que al final va ser fer una reforma al nostre gust, la il·lusió de que compres un pis i fas una reforma al teu gust, i el següent pas va ser tenir el nostre fill. Sí, Leo va néixer aquí, sí que... Diguéssim que vam inaugurar la casa amb ell. Sí, correcte. Jo al futur propietari li diria que si vol un tros de desconnexió dintre d'un nucli urbà és una opció ideal. Realment no hi ha moltes oportunitats que ofereixin el que ofereix aquest pis. Sincerament, és un pis que és gran, és ampli i està molt ben cuidat. La veritat és que per mi és una oportunitat. Si fos comprador, no m'ho pensaria. El que, és qüestió de gustos. Ara a mi m'agrada marxar, m'agrada la muntanya i el que vingui que ho gaudeixi. Sí, estic d'acord amb ell.